Cafè, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Ei, Clara, quina oloreta, He fet una mica de xocolata. Si en vols, te'n puc calentar una tassa. Què dius que vols calentar? Però si ho he dit bé, xocolata. No és això, home. Has dit calentar. Fixa-t'hi. Calentar no és correcte, és un barbarisme. Per aquest significat, en català tenim el verb escalfar. I no puc dir calentar, però sí xocolata calenta? Això sí, l'adjectiu calent és del tot correcte, però en canvi no ho són els seus derivats. Vaja, doncs podem dir amb tota correcció que estem calents, no? Sí, la majoria, quan tenim febre. Tu, en canvi, em sembla que ho pots dir sempre. I doncs, t'escalfo la tassa o què? Molt bé. Quan pugi la temperatura, has de fer servir sempre els derivats del mot escalf. Per exemple, allò que sempre se'ns espatlla quan som a la dutxa no és el calentador, sinó l'escalfador. Això et passa per consumir massa aigua. I ja que parlem de medi ambient, el calentament global, què? Mira, com que diem que la Terra s'escalfa, haurem de parlar d'escalfament global. I ja que hi som, sí, escalfa'm en una tasseta que ens la prendrem amb xurros. Ai, és que amb tanta xerrameca me l'he acabada. Però sense adonar-me'n, de veritat. Ja t'escalfaré a cops de xurro, golafre! L'adjectiu calent és correcte, però no ho és el verb calentar. Hem de dir escalfar.